Iniciem l'any sabent i fent la comparativa sobre el 2021 i el 2022 sobre la demografia preeminenca. És per això que avui ens posem en contacte, com ho fem a principis d'any sempre, amb el jutge de pau de Premià de Mar, Miquel Plovins. Benvingut, molt bon dia. Hola, bon dia. En quines variacions tenim enguany sobre naixements, sobre altes, baixes, etc etc, i aquestes curiositats que vostè, des del seu lloc privilegiat com a jutge de pau i encarregat del registre, doncs, pot explicar-nos? Doncs bé, la comparativa aquest any és bastant singular, eh? Comparant amb del 2022, que ara que hem acabat, el 2021. Comencem, per exemple, amb els naixements. Els naixements de l'any 2021 van néixer 175 persones a Premià. I aquest any, el que hem tancat, el 2022, n'han nascut 122. El que vol dir que han nascut 53 nens i nenes menys que el 2021. Primera notícia, doncs, per tant, que hem baixat aquest índex amb 53 persones, 53 sí. Nens, nenes, exacte, que van néixer de més, diguéssim, el 2021. 175 sí, per contra el 2022, 122. No he fet el percentatge, però són 53 persones de diferència. I amb nens, o sigui, catalogant aquests 122 nens, hi han hagut 62 nens i 60 nenes. O sigui, un nen més. O sigui, aquesta és una variació. Normalment hi ha més nenes que nens, eh? Sí. No, estadísticament. En cas, i en aquest cas ha sigut al revés. 62 nens. Un nen més que un... O sigui, un nen més. Un nen més, molt bé. 60, bueno, dos. Dos, eh? 62 nens i 60 nenes. Exacte. Això com a naixements. Després, com a defuncions. Aquí anem al revés. Les defuncions d'aquest any, l'any passat n'hi van haver 101 defuncions el 2021. I el 2022 n'hi han hagut 116. O sigui, 15 més. 15 això és més. Curiós. És curiós, no? Perquè amb la pandèmia, diguéssim, de l'any passat hauria de ser... Bueno, de fet, el 2021 va ser la pandèmia. Doncs aquest any hi ha hagut més morts que l'any passat. I aquests morts, si els cataloguem amb diguéssim, amb home i dona, hi ha hagut 46 homes i 70 dones. 70 dones, així aquí sí que la balança s'ha anat més cap a les dones, eh? Sí, el que passa que aquí hem de fer un matís que faig cada any, que aquestes defuncions són les defuncions que s'han produït a Premià de Mar. O sigui, totes les defuncions de premianencs que succeeixin en algun hospital o en una residència fora de Premià no van en aquesta comparativa. Vull dir, aquesta comparativa no és molt exacta en el sentit real de la població. De la població, perquè tinguem present que qualsevol estat, doncs, Can Ruti o l'Hospital de Mataró, no estarà comptabilitzat en aquest registre. Exacte. I també, per l'altre cantó, tenim comptabilitzades algunes persones que han mort a residències de Premià que no són de Premià, però que, en canvi, pobles veïns, però han mort a la residència d'aquí a Premià. Per tant, són comptabilitzades com a mortes a Premià. Bé, això... és, en línies generals, el que és la població activa amb naixements i defuncions. Llavors, aquí un altre tema dels que toquem són els casaments. Casaments, exacte. Els casaments aquí també hem augmentat. L'any 2021 es van casar a Premià 83 persones. I el 2010, ai, perdona, el 2022, 110 persones. Persones es van casar. O sigui que hi ha hagut un augment de 27 casaments més. 27 casaments més que hi han hagut civils, evidentment, sí. Aquí els jutjats de Premià. Sí, eh? Sí. Llavors, degut a això, jo he fet una petita estadística sobre aquests casaments que s'han fet a Premià el 2022, eh? Aquests 110 casaments que hi ha hagut, eh? Que recordem-ho, són 27 més que l'any anterior, el 2021, que van ser 83 els casaments en aquella ocasió. Eh?
Doncs a veure... Què podríem explicar d'aquests casaments que hi ha hagut, que cada cop van a més? L'any passat ho explicàvem també, que augmentaven els casaments que es feien als jutjats de Can Roure o en altres establiments municipals. D'aquests casaments, d'aquests 110 casaments que s'han fet a Premià de Mar, 93 casaments els hem fet al jutjat de Premià. O sigui, a l'edifici de Can Roure, per dir-ho d'alguna manera. Sí? 11 casaments els ha fet l'Ajuntament. Els ha fet l'Ajuntament, concretament, doncs, quasi bé tots a l'Escola de Música. L'Escola de Música. I els celebren aquests casaments, la majoria els ha fet l'alcalde, el primer tinent d'alcalde o algun regidor. Estan habilitats, senyor Provins, estan habilitats? Qui està habilitat per fer un casament? Sí, sí, sí. L'alcalde té potestat per delegar els regidors que vulgui. Per tant, es pot, perquè la gent ens entengui, ens pot casar el senyor Provins, per tant, el jutge de pau, sí. Ens pot casar l'alcalde, sí. O l'alcalde, si més no, pot delegar en algun dels seus regidors. A qualsevol dels regidors que tingui. Per delegació de l'alcalde pot casar. O sigui, el regidor casa sempre per delegació de l'alcalde. Exacte. Després, ja he dit, 11 n'ha fet l'Ajuntament d'aquests 110, n'hi han hagut 5 casaments que els ha fet, que són, que en diuen, canònics, que els ha fet l'Església Catòlica, en aquest cas. I un casament, amb una cosa que a partir d'ara serà notori, que l'ha fet un notari. Els notaris també poden aixecar, i això, si es tira endavant, doncs, la supressió, que suprimiran, doncs, sembla ser, tots els jutjats de pau, això passarà, la gent s'haurà d'acostumar molt a anar-se a casar amb un notari. Per tant, a la notaria hi anirem a establir la nostra hipoteca, el nostre testament, i també podrem anar-nos a casar davant d'un notari que doni fe que en dues parts convenen. Els notaris ara ja poden casar. Ara poden casar. Això és nou d'aquest any, això dels notaris, senyor Provins? Això penso que ja fa un parell o tres d'anys que es pot fer. No ho sé exactament, però sé que ja ho podíem fer. De tota manera, sí que, el que sí que podem dir pels registres que vostè tenen, que aquest és el primer, que és 2022, el primer acte notarial que hi ha hagut, aquest casament notarial. Sí, aquí a Premià és el primer que hem fet. Per tant, aquesta seria, diguéssim, la notícia que podem dir que aquest 2022 ha portat el primer casament notarial de la història, diguéssim, recent de Premià de Mar. Després, de tots aquests 110 casaments, 91 casaments d'aquests 110 són fets, les parelles són de Premià. Són catalanes o són espanyoles, com, o sigui, de nacionalitat espanyola o catalana. De nacionalitat espanyola. I 19 són entre catalans, o entre persones espanyoles, i estrangeres. O sigui, un dels dos té la nacionalitat espanyola i l'altre no. En el moment del casament, llavors, amb dos cònjuges tenen la mateixa nacionalitat, com funciona això? I llavors, d'aquests 19, ja n'he dit que n'hi ha 19 que són entre... que un dels dos no té la nacionalitat. No té la nacionalitat espanyola. I llavors, d'aquests 19, hi ha 4 casaments celebrats entre nacionalitat marroquina. O sigui, entre ells... Les dues nacionalitats són marroquines, sí? Entre les dues nacionalitats. Una... Residents a Premià, i per sí, tant... Sí, sí, sí. Una de l'Equador. Una de l'Equador. 3 senegalesos. Un de català. Ai, perdó, d'Ucrània. D'Ucrània. Ucrània perquè els catalans, diguéssim, o els espanyols els hem ja catalogat en aquells 91 primers, I després n'hi han hagut 10 més, que són en persona d'aquí, de la nostra nacionalitat, amb nacionalitat argentina, boliviana, cubana, romanesa, búlgara, de Gàmbia, d'Alemanya i d'Itàlia. Per tant, ha estat, doncs, una mica ecumènic, diguéssim, aquest any 2022 pel que fa als casaments, Diguem-ne que internacional. Hi va haver un any que vostè ens parlava, fins i tot, que de vegades es podien detectar
alguns casaments de conveniència. Existeixen aquests? Sí, això segueix existint. I s'han de denunciar? Bé, això ara ho estem d'alguna manera... ho estem mirant d'evitar-ho. I ens han autoritzat a fer el que en diuen un acte d'audiència reservada. Quan una de les dues persones no té la nacionalitat espanyola, ens obliguen a fer un acte d'audiència reservada. Un acte d'audiència reservada consenteix en que citem a la parella que es vol casar i els advertim que els hi farem una consulta, o sigui, una entrevista. Que les preguntes seran les mateixes preguntes que els hi preguntarem en un com en l'altre, perquè tinguin present el que pugui contestar una de l'altra. I aleshores hi ha uns estàndards fets, unes enquestes fetes, en les quals nosaltres, en funció de les persones que tenim davant, doncs fem un grau més saber o menys. I d'aquesta manera detectem gairebé un 90% si hi ha una falsedat en aquell casament. Però no, és habitual? O sí. Vostè ha detectat sí, alguns casos? Sí, n'hem detectat. Bueno, ara aquest any només un o dos. Uh-huh. Que quan detectem això, evidentment, llavors donem cas a la Fiscalia perquè actuïn en aquest cas, no? Però normalment ells, com que ja se senten descoberts, ja no tiren endavant, eh? Vull dir, els dos casos renuncien a l'enllaç. Sí, sí, els dos casos que jo he fet, quan els hem tornat a citar, ja ni s'han presentat. Ja no s'han presentat. Vull dir que no. Més coses que tenim perquè, o que ens ha deparat la comparativa entre el 2021 i el 2022, perquè parlàvem de naixements, però a aquests naixements se'ls hi posa un nom, suposo, exacte. No? Doncs això també m'he pres la molèstia de fer-ho. De tots aquests naixements, o sigui, els noms que més es que posen... més s'han ficat, els nens, el nom que més s'ha ficat aquest any és del de Jan. Jan. Concretament hi ha 4. Uh-huh. El segon que més s'ha autoritzat és el de Nil. Nil. Amb 3. Le segueix l'Àlex amb 3. Mohamed amb 2. Tiago amb 2. Pol amb 1. I després la resta, doncs, Biel, Joel, Teo, Leo, Hugo, Arnau, Adrià, Pau... Per arribar a tots els altres, fins la resta. Fins arribar, doncs, en el... Per tant, dels que es repeteixen són Jan, que són 4, Nil, que són 3, Àlex, que són 3, Mohamed, que són 2, i Tiago, que són 2. La resta estan Pol, tots... Pol també són 2. Pol també són 2. I la resta de noms, doncs, hi ha tota la amalgama de possibilitats que hi siguin. I aquests són els que es repeteixen alguns dels casos. Sí. En el cas de les noies... I amb les nenes, el que va davant és Gala. Gala. Amb 3. Gala, 3. Tenim 3 gales a premiar. Salvador Dalí estaria content de tenir tot aquest... que la gala doncs hagi portat aquestes conseqüències. I després els hi van a darrere amb 2, la Ona, la Anna, Lucía, Martina, Kira i Carla. I després ja venen Júlia, Maria, Alba, Sofia, etc. Els altres ja són només amb un. Per tant, repetim, els que es repeteixen en aquestes nenes serien Gala amb 3, Ona 2, Anna 2, Lucía 2, Martina 2, Kira 2 i Carla 2. Són les que es repeteixen dintre d'aquesta onomàstica. I una altra curiositat també sobre aquestes nenes i nenes que han nascut el 2022, és l'origen de la nacionalitat dels pares. En aquest cas, els que més han nascut són fills de marroquís. N'hi ha concretament 19. 19. Fills d'argentins, 3. Fills d'Equador, 2. Fills de Pakistan, 2. De Cuba, 2. De Venezuela, 2. De Bulgària, 2. D'Itàlia, 2.
d'Holanda, dos, i després hi ha un seguit d'uns, com són Hondures, Bolívia, Xina, Portugal, Senegal, Gàmbia, Alemanya, Irlanda, Gran Bretanya, Síria, Polònia, Rússia, Letònia. Aquests són l'origen dels pares, diguéssim. Aquests són l'origen dels pares. O de tots dos pares o d'un dels pares? La majoria dels dos. Dels dos pares. Ni algun que... Que és mixt, un matrimoni mixt, Que és mixt. O sigui, que dit d'una altra manera, nascuts, diguéssim, o sigui, que siguin de pares d'aquí, de Catalunya, d'Espanya, en aquest cas, n'hi ha 78. 78. I amb pares... I de fora són 44. 44. Total són els 122 que són els que han nascut a Premià. Bé, en línies generals, aquestes estadístiques són les que he pogut treure una mica agafant els llibres... De tot el registre, de tot el que es va... Sí, agafant els llibres de registre civil i anar copiant. Pot haver algun error. Senyor Plovins, ens encanta poder tenir sempre aquestes dades tan actualitzades que vostè ens va agafant i ens va traient i va buscant dintre del registre. Hi ha hagut un moment de l'entrevista que vostè, quan parlàvem precisament dels enllaços que podia exercir un notari, deia com que els jutjats de pau cada cop que anem a menys, quin futur té el jutjat de pau? Doncs, per el que s'augura, molt negre. Sembla ser que si tot no canvia... Això ja va començar amb el govern del PP, quan ja els volia treure en el seu moment. Llavors, com hi va haver el canvi de govern, els socialistes ho van aturar una mica. Però això ha tornat a tirar endavant. I si no hi ha cap contraordre, el 20 no sé quant de maig, 23 o 24 de maig, molt a prop de les eleccions municipals, haurien de desaparèixer els jutjats de pau. Però el govern de la Generalitat està fent negociacions amb Madrid perquè, com a mínim, aquí a Catalunya, ja que l'Estatut ho contempla com a jutjats de pau, doncs es pugui mantenir aquesta figura. I això ara estan en negociacions. No sé com acabarà, però si no, ja les negociacions no van a bon port, els jutjats de pau desapareixeran a partir del mes de maig. De quina manera supliria la figura que ara mateix ostenta el jutjat de pau? O sigui, es crearà una cosa que en diu una oficina judicial i que abarcarà moltes... Està molt fosc això encara, perquè no tenim massa informació, però es veu que abarcarà diverses zones del... O sigui, així com ara... Els partits judicials van persones com les de Mataró, les d'Arenys i tot. Doncs això també anirà una mica per aquest camí. I en diran oficines judicials, però ja no aniran, no seran governades. La figura del jutge de pau ja no existirà. So pena de que hi hagi un acord amb la Generalitat, amb el govern d'Espanya en aquest cas. Però això s'ha d'aprovar en el Parlament de Madrid. Estarem al cas sobre aquesta notícia, senyor Plovins. No deixarem de comentar-ho i estarem atents a tot el que vagi evolucionant. Moltíssimes gràcies per aquesta informació, que tingueu un bon any 2023 i que no sigui el 2023 la desaparició d'aquesta figura tan entranyable i que nosaltres ens congratula de tenir-la i acollir-la també en aquests micròfons. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, molt bon any 2023. Igualment, molt any.